Hola, el 21 d'octubre us esperem a la concentració contra la violència masclista. Hem de cuidar la nostra vida. La veritat és que és importantíssim que els homes prenguem un paper d'iniciativa en la lluita contra la violència masclista, perquè és el nostre sistema de valors que hem d'alguna manera begut durant anys i anys i anys i segles i segles i segles, que fa que la lluita contra la violència masclista sigui tan difícil. Sobretot no hi falteu.